Benvinguts a l'informatiu d'aquest divendres 4 de febrer de 2022. Comencem, com sempre, amb les notícies més destacades del dia en forma de titulars. El Parc Taulí ha becat 26 projectes amb una dotació de 130.000 euros destinats a incentivar la recerca i la innovació. Aquestes ajudes situen l'Institut a l'èlit dels centres de recerca a Catalunya. La segona edició dels tallers de teatre posada en escena arriba a més barris de la ciutat. Prop d'una trentena de persones van participar en la primera edició. El dissenyador de moda sabadellenc Antoni Maró ha mort als 74 anys. Va crear col·leccions que van desfilar per les passarel·les més importants del món. Cap de setmana de waterpolo a Sabadell. La ciutat acull el campionat de la Copa del Rei a les instal·lacions del Club Natació Sabadell. El Parc Taulí ha becat 26 projectes amb una dotació de 130.000 euros destinats a incentivar la recerca i la innovació. Aquestes ajudes situen l'Institut a l'elit dels centres de recerca de Catalunya. Les beques Taulí han atorgat fins a 26 beques dotades amb un total de 130.000 euros. L'objectiu d'aquestes subvencions, atorgades per l'Institut d'Investigació i Innovació Parc Taulí, són incentivar la recerca i la innovació i també potenciar els grups de recerca acreditats de la institució. Aquesta gala, que s'ha hagut de fer telemàtica, vol també estimular la participació dels estudiants de Medicina de la Universitat Autònoma de Barcelona en projectes de recerca desenvolupats per personal investigador de l'institut. El director d'aquesta institució, el doctor Lluís Blanc, ha volgut reconèixer tota la feina feta pels professionals del centre i els ha admès que, gràcies a ells, avui aquesta institució és un centre cerca. Tenir aquesta R vol dir que estem a l'elit de la recerca i de la innovació i que estem al nivell de moltes altres institucions. Per altra banda, molt merescut en el Parc Taulí. El director de l'I3PT ha explicat que l'objectiu principal de la institució per aquest 2022 és aconseguir finalment l'acreditació de l'Institut de Salut Carlos III del Ministeri de Ciència e Innovació. En clau de salut, dir que la mascareta deixarà de ser obligatòria a l'exterior la setmana que ve. Així ho ha confirmat aquest matí la ministra Carolina Darias en una entrevista a la cadena SER, on ha assegurat que portaran la mesura al Consell de Ministres de dimarts. Sanitat convocarà un dia abans una reunió del Consell Interterritorial per tal de debatre aquesta decisió amb la resta de comunitats autònomes. La previsió és que la mesura es publiqui al BOE el pròxim dimecres i les mascaretes desapareguin del carrer un cop entri en vigor el dijous 10 de febrer. Precisament al final de l'informatiu, en Joan Muñoz entrevistarà la Montserrat Pàmies, cap de Salut Mental, Infantil i Juvenil del Parc Taulí. Ara, una notícia trista. S'ha exhumat el nínxol de la Priscila, la possible nena robada a la clínica Nen Jesús de Sabadell. L'obertura va confirmar aquest dijous que contenia les restes d'un nounat que s'han traslladat a un laboratori per a sotmetre-les a les diverses proves d'ADN. Aquest dijous s'ha dut a terme l'exhumació del nínxol de la possible nena robada a la clínica del Nen Jesús de Sabadell. Carmen, la mare de la Priscila, va començar a sospitar del presumpte robatori després de veure una noia molt semblant a una de les seves filles a la televisió i que coincidiria en edat amb la que presumptament va morir. La Carmen recorda que un mes després de tenir un part prematur, els metges del Nen Jesús li van entregar un taüt tancat amb el cos de la seva filla. Tot i que és habitual que el taüt es trobi buit en aquests casos, l'obertura del nínxol va revelar aquest dijous que contenia les restes d'un nounat. Bueno, hemos abierto el nicho, como sabéis, y hemos encontrado restos cadavéricos de un, por el tamaño, efectivamente, un neonato. Y bueno, nos hemos llevado los restos completos al laboratorio para tratar de extraer ADN e identificarlo. El cadàver es troba en bon estat i les restes s'han traslladat al laboratori, on seran sotmeses a anàlisi. Els resultats de les proves es coneixeran en els pròxims dos mesos i l'ADN mitocondrial podria ser clau per esclarir el cas. Si no se puede extraer ADN, pues es muy difícil saberlo de otra manera. Hay muchas maneras de extraer ADN, hay los perfiles convencionales son un poco más sencillos para estudiar, hay un tipo de ADN que es el ADN mitocondrial, que es un ADN que se conserva mucho mejor y que normalmente sí que se consigue y que se transmite de madres a hijos solamente, con lo cual en este caso nos podría dar también la solución, por lo cual hay esperanza de que podamos hacer el estudio con este resto y obtener una conclusión, sea en una dirección o en otra. Parlem ara de cultura perquè la segona edició dels tallers de teatre, posada en escena, arriba a més barris de la ciutat de Sabadell. Prop d'una trentena de participants van participar-hi en aquesta primera edició.
L'Ajuntament de Sabadell ha apostat per una segona edició dels tallers de teatre posada en escena i en aquest cas arribaran a més barris de la ciutat. Durant aquest 2021, una trentena de persones han participat en aquests tallers, un èxit pel consistori. Els tallers que han tingut molt èxit, 15 persones participants en el Teatre de Barri de Can Deu i 12 en el Teatre de Barri de Canyó. Les persones estaven molt contentes d'haver pogut participar en aquesta iniciativa. Donat, doncs, aquest èxit de la primera edició, a partir de febrer, els tallers s'ampliaran als barris de Campoamor Espronceda, Poble Nou de la Salut, Nostra Llar i també a Can Puigcener. Per altra banda, als barris de Can Deu i Can Llong es faran tallers de continuïtat d'iniciació al teatre. I parlant de cultura, un espai emblemàtic de Sabadell, la Torre de la Serra d'en Camaró, ja està totalment rehabilitada. Aquesta setmana han acabat les obres de reforma, que han consistit en el reforç estructural i actuacions en els forjats i l'escala interior. Rehabilitada la Torre de la Serra d'en Camaró. Els treballs de reforma han acabat aquesta setmana. Les obres han consistit en reforçar estructuralment els dos pilars de la façana de la planta baixa i dur a terme actuacions als forjats i a l'escala interior que connecta el primer i el segon pis de l'edifici. Les obres han permès recuperar espais que van haver-se de tancar per les deficiències en l'estructura. En total s'han invertit un total de més de 172.000 euros. La torre acull actualment les seus de l'entitat Ethos i l'Associació de Veïns del Barri. El dissenyador de moda, Antoni Maró, ha mort a l'edat de 74 anys. El sabadellenc va crear col·leccions que van desfilar per les passarel·les més importants de tot el món i va arribar a dissenyar el vestuari dels Jocs Olímpics de Barcelona. El dissenyador de moda, Antoni Miró, ha mort als 74 anys. El sabadellenc, nascut l'any 1947 i fill de sastre, va obrir Groc, la seva primera botiga, amb només 20 anys a Barcelona. Va ser el 1976 quan Miró va crear el seu propi segell, amb roba tant per home com per dona, creant col·leccions que van arribar a veure les passarel·les més prestigioses del món. A més, el sabadellenc va dissenyar el vestuari d'empreses, obres de teatre i pel·lícules i va redissenyar l'uniforme dels Mossos d'Esquadra, als 80. El seu èxit va arribar als 90, quan va ser l'encarregat de dissenyar el vestuari de les cerimònies dels Jocs Olímpics de Barcelona. Llavors va rebre el Premi Cristóbal Valenciaga, el Laus de Plata i la Medalla FAT, culminant l'any 2002 amb la Medalla d'Or de les Belles Arts. Coneixem ara la feina d'un grup d'investigadors d'IRTA que porten molts anys al CRAC de la Universitat Autònoma de Barcelona, treballant la millora genètica del meló. L'objectiu, trobar el gen que allarga la vida dels aliments per evitar el malbaratament alimentari. Veiem com ho fan. Avui hem vingut al CRAC de la Universitat Autònoma de Barcelona per conèixer un grup d'investigació que actualment està investigant com allargar la vida del meló per tal de poder evitar el malbaratament alimentari. Anem pas a pas, que això es complica. Aquí, com dèiem, aquest grup d'investigació està treballant actualment amb el meló, però no us ho explicaré jo perquè ho faria molt malament i ho farà la Marta, investigadora de la IRTA. Primer de tot, gràcies per atendre'ns. Explica'ns, on ens trobem ara mateix? Ara estem al CRAC, que és un centre de recerca on treballem unes 200 persones fent recerca bàsica i aplicada, principalment en plantes. Quina és la línia d'investigació del vostre equip? El nostre equip treballa amb espècies hortícoles com el meló, tomàquet, pebrot, però principalment fem molta recerca en meló. I el que fem, la nostra línia, és identificar quins són els gens que determinen caràcters importants a nivell agronòmic, com poden ser la qualitat del fruit, el tipus de maduració que té el fruit o la resistència que tingui la planta a malalties. I quin és l'objectiu de tot plegat? És a dir, quin és l'objectiu d'identificar aquests gens? Si podem identificar aquests gens, per exemple, si treballem amb el gen de la llarga vida, l'objectiu seria obtenir uns melons que durin una mica més. Vale. Per tant, que no es facin malbé tan ràpid. Anem a conèixer el primer. Laura, explica'ns què estàs fent tu concretament. Estem germinant llavors de meló per fer creuaments i per plantar-les al camp per veure la maduració. Doncs aquest és el primer pas. El segon pas, Àngel, quin seria? Jo estic fent l'extracció de DNA de les fulles de meló, fent servir el nitrogen líquid per matxacar-les i tornar-les al pols. I per últim tenim el pas del Miguel. Quin és aquest pas, Miguel? Estoy haciendo una PCR para identificar el gen de la larga vida del melón. Aparte de estudiar el ADN y la maduración, también estudiamos otros caracteres del fruto. Por ejemplo, aquí lo que hacemos es escanear el melón y así podemos calcular el tamaño, la altura, la anchura y también el color y otras características. Un cop que hem fet l'escàner, quin és el següent cas? On ens trobem ara mateix? Ara ens trobem al laboratori d'in vitro del CRAC.
Nosaltres, un cop extraient ADN i fent aquests creuaments amb les plantes, creiem que sabem quin és el gen candidat. Per demostrar-ho, hem d'utilitzar eines biotecnològiques, com són l'edició genètica, mitjançant el que es coneix com a CRISPR-Cas. Carlos, què estàs fent, Pepe? Estic fent una transformació de llavors de meló i el primer pas per fer una edició genètica és transformar-les amb el gen editat de llarga vida. Què s'hi fa aquí? Perquè aquí tenim diferents, no, estats de les plantes. Ara ja, aviam si ho començo a entendre. Sí, un cop heu vist que el Carlos estava transformant les llavors, es posen en aquests medis perquè creixin. Creix el teixit de la planta. Aquest teixit, a poc a poc, es va diferenciant, va sortint aquest tipus de call, fins que observem ja la formació d'òrgans com són les fulles del meló. I el procés continua, un cop tenim les fulles, nosaltres separem les plantetes d'aquestes plaques i ja anem passant a medi de cultiu en tub, on podem desenvolupar l'arrel i les fulles. Aquestes plantes ja estarien llestes per ser avaluades en l'hivernacle, créixer i obtenir melons. Al principi, jo vull reprendre una mica l'objectiu del principi, no? Parlàvem del malbaratament alimentari. Què hi té a veure tot el que hem vist ara en tot el procés del meló amb el malbaratament alimentari? És molt important perquè s'ha calculat que aproximadament un terç de l'alimentació que es produeix a nivell mundial es perd o es desaprofita abans de ser consumida. Tot això té un impacte molt fort en el medi ambient. Per tant, el deure que tenim els investigadors que treballem produint aliments és fer-ho d'una manera sostenible per mitigar l'impacte que té en el canvi climàtic. Si nosaltres podem posar el nostre petit gra de sorra desenvolupant varietats que tinguin una vida més llarga, doncs podrem contribuir a fer una alimentació més sostenible. Doncs, si et sembla, ens quedem amb aquest missatge, i és que si els investigadors ja poden anar fent la seva feina, però si la resta de la ciutadania no posem el nostre granet de sorra, al final la terra se'n ressentirà. Per tant, diem no al malbaratament alimentari. Encetem ara pàgina esportiva, cap de setmana de waterpolo a Sabadell. La ciutat acull aquest cap de setmana el campionat de la Copa del Rei a les instal·lacions del Club Natació Sabadell. Sabadell acull des d'aquest divendres l'edició número 36 de la Copa del Rei de waterpolo. La competició se celebrarà fins diumenge a les instal·lacions del Club Natació Sabadell a Calllong, que intentarà sumar la seva quarta Copa del Rei. A banda dels sabadellencs, un total de 7 equips competiran per endur-se el trofeu a casa. L'Atlètic Barceloneta ho fa des dels darrers 9 anys de forma consecutiva i és un dels favorits per repetir la gesta. El torneig ha arrencat aquest divendres amb els quarts de final. A les 11:30 s'ha disputat el partit entre el Barcelona i el Mataró, que ha acabat amb un 12-8 a favor del Barcelona. A la 1:30 ha sigut el torn del Sant Andreu contra la Barceloneta, que ha finalitzat amb un 6-12 a favor dels barcelonins. A les 3:30 ha sigut el torn del Terrassa Etxeide, que ha acabat amb un 10-7 a favor dels terrassencs, i a les 5:30 ha tingut lloc el partit entre el Club Natació Sabadell i el Mediterrani. Els sabadellencs no han pogut batre el Club Natació Mediterrani i no passaran, doncs, a la següent ronda. Demà dissabte serà el torn de les semifinals i diumenge culminarà amb la final. Ampliarem informació al llarg del cap de setmana i dilluns a l'informatiu. Marxem cap al futbol. Després de desaprofitar l'ocasió de sortir del descens amb l'empat de dimecres davant el Betis Deportivo, el Centre d'Esports Sabadell tindrà una nova oportunitat aquest diumenge a la nova Creu Alta. El conjunt de Pedro Muniti rebrà l'Atlético Baleares, en el que podria ser l'estrena de Joan Ander Dopi, l'únic fitxatge arlequinat de l'hivern. El nou jugador del Centre d'Esports ha estat presentat aquest divendres i ha manifestat la seva il·lusió per l'arribada a Sabadell. Yo me encuentro bien, hoy ha sido mi primer entrenamiento con el grupo, me han acogido muy bien, la verdad que hay una buena piña y yo lo que he dicho antes, yo creo que poco a poco, partido a partido, es como se consiguen los triunfos. A continuació ha estat el torn de Pedro Munitis, que ha destacat el potencial de l'Atlético Baleares, el pròxim rival del Sabadell. Una victòria diumenge permetria als arlequinats sortir de les posicions de descens. Bueno, pues el rival del domingo no lo voy a descubrir yo. Todo el mundo sabe que Baleares tiene un potencial grandísimo en la categoría, un equipo que no necesita tener un ataque muy fluido para hacerte daño, es un equipo con muchísima pegada, que es muy vertical en últimas zonas del campo, que ataca el área muy bien, un porcentaje muy alto de sus goles son de centros laterales, que nos va a exigir muchísimo. Y bueno, que
En cuanto a sistemas de juego, pues ha ido alternando un 4-4-2 con una línea de 5 en algunos momentos y bueno, pues una dificultad más añadida, un partido bonito de analizar y de preparar y bueno, un rival muy atractivo en nuestra casa y bueno, que estamos con muchísimas ganas de afrontarlo. El partit entre el Sabadell i l'Atlético Baleares es disputarà aquest diumenge a les 12 del migdia a la Nova Creu Alta. I avui també hem de lamentar la mort de l'exfutbolista Luis Muñoz. Format a les categories inferiors del Centre d'Esport Sabadell, Muñoz va vestir la samarreta de l'Espanyol, l'Atlético Ceuta i el Deportivo de la Corunya. El sabadellenc va aconseguir ser campió del món juvenil amb la selecció espanyola a Alemanya i va disputar la històrica eliminatòria de la Copa de Fires amb el Sabadell. En total, Luis Muñoz va completar 16 anys com a professional, 14 a primera divisió, i va arribar a ser internacional absolut. Muñoz va ser escollit com a millor esportista de Sabadell l'any 1954. Després que l'organització del festival Ambassad confirmés que tornava a Sabadell aquesta primavera, ja comencen a confirmar-te artistes que visitaran Sabadell els dies 20 o 21 de maig de 2022. Els ja confirmats Bayuca, Chico Blanco, DJ Set, Mujeres, La Dilla Russa i Santa Salut ara se sumen a la llista alguns noms com Alice, Carlota Flaneur, Acid Arab i la madrilenya Xego. En total ja són una vintena els artistes confirmats pel certamen de música independent del Vallès Ambassad. I avui a l'informatiu de Televisió Sabadell Vallès parlem amb la Montserrat Pàmies, cap de psiquiatria infantil del Parc Taulí. Senyora Pàmies, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Doctora, parlem de salut mental i psiquiatria, sobretot de la salut mental dels joves. La meitat dels joves admeten haver patit un problema de salut mental. Com ha afectat la pandèmia dels joves i els adolescents? Bé, la pandèmia ha estat una situació d'estrès, d'estrès mantingut en el temps. ¿Vale? Llavors, en funció de si era l'inici de la pandèmia o més endavant, doncs, ens han descompensat diferents tipus de trastorns. Però sobretot hem notat un increment de trastorns més de l'estat d'ànim, trastorns d'ansietat, també trastorns de la conducta alimentària. Les noies o nois, sobretot noies, perquè és més freqüent amb noies, no? Que tenien algun problema alimentari, el fet d'estar a casa tancades, no? Amb els pares, sense poder sortir i tal. Doncs, bueno, això ha sigut un factor que ha descompensat, no? I hi ha hagut molts ingressos per trastorns alimentaris. Diguéssim que en general cadascú diguéssim que s'ha descompensat en funció de la seva vulnerabilitat, no? Però és cert que els adolescents no els toca evolutivament estar a casa, no sortir, no anar a classe, totes les limitacions que ha suposat el confinament socials i acadèmiques han sigut un factor d'estrès molt important pels joves. I això ha fet que s'hagin descompensat molts trastorns. Ara parlaves d'algun dels trastorns que més han patit, un increment. Quin us fixaríeu? Quin és el trastorn que més us preocupa ara com ara? A veure, ja et dic que s'han incrementat molts, però sobretot els relacionats amb l'estat d'ànim i amb l'ansietat. Junt amb això, doncs, molts adolescents en situació d'estat d'ànim baix, de malestars ja tan importants, doncs, tenen idees de suïcidi, no? I el que probablement el que més ens ha preocupat és l'increment de tentatives de suïcidi. Ara parlaves del suïcidi, un altre tema que està sobre la taula. Quants intents de suïcidi es produeixen anualment a l'àrea del Taulí? A veure, a l'any es produeixen uns 400 intents de suïcidi, més o menys, dels quals n'hi ha uns 40-50 que són de nois i noies. Llavors, el que hem vist durant la pandèmia, i nosaltres això ho hem publicat al Journal of Affective Disorders, que és una revista així d'impacte, que a tot Catalunya, des de que va començar el confinament, l'any, des del març del 20, diguéssim el març del 21, respecte a l'any anterior, van incrementar els intents de suïcidi, sobretot en noies, adolescents, un 195%. És a dir, s'han duplicat les tentatives de suïcidi en noies. Aquest percentatge no es troba igual en nois. En nois és un 10% així d'increment, però en noies és un 200%. I això és un fet, bueno, diferencial que l'hem estudiat. Pensem que sobretot és perquè
davant una situació d'estrès important, els nois moltes vegades es descompensen més amb problemes més conductuals o amb consum de drogues, i les noies fan més quadres d'ansietat, de depressió, i per tant això està més relacionat amb els intents de suïcidi. Mm. No? També hem vist amb la pandèmia que s'han incrementat els intents de suïcidi amb nens i nenes més petitons, a partir de 9 anys, de 9 fins a 14, que era una franja d'edat en què hi havia molts menys intents de suïcidi, sobretot eren a partir dels 14 anys, doncs hem vist que també s'han incrementat en nens i nenes més petits. Com es tracten, senyora Pàmies, aquests casos d'intent de suïcidi? Perquè crec que és, imagino, no?, que és un tema una mica més peculiar, no? Sí, de fet aquí a Catalunya existeix el Codi Risc Suïcidi, que el Codi Risc Suïcidi ara està implementat a tot Catalunya, però va sortir a Sabadell, entre Sabadell i Sant Pau, vam ser els pioners en establir aquest programa, que ara s'ha generalitzat a tot Catalunya. Llavors el que fem amb un adolescent que arriba a l'hospital amb un intent de suïcidi, el veu el psiquiatre. Primer, evidentment, es fa una valoració, perquè en alguns casos ha de quedar ingressat a la sala de psiquiatria. Però no sempre ha de quedar ingressat a la psiquiatria, a la sala, perquè depèn del que hagi motivat l'intent o del risc, bueno, una sèrie de paràmetres que nosaltres valorem. Si no ingressem, el que fem és que al cap de màxim 72 hores, l'ideal és 24, el dia següent, o si és un divendres, el dilluns, venen a l'Hospital de Dia de Salut Mental del Taulí, i allà fem una intervenció dirigida, no?, a valorar i a intervenir en aquell intent de suïcidi. Perquè no tots els intents de suïcidi es produeixen davant les mateixes circumstàncies, no? És a dir, pot ser que sigui en el context d'una depressió major, o pot ser que sigui una mala gestió d'una frustració, d'una discussió amb un amic o amb els pares i tal. ¿Vale? Llavors allà es fa una intervenció concreta, sobretot a nivell psicològic, de buscar alternatives davant aquestes situacions de frustració i no acabar fent un intent de suïcidi. Mm-hmm. A Espanya, senyora Pàmies, hi ha uns 12 psicòlegs per cada 100.000 habitants, si no m'equivoco. Mm-hmm. La falta personal és una de les queixes recents de la societat. Des del vostre punt de vista, falta personal al Taulí en sí, aquest sentit? Falten psicòlegs, clínics i psiquiatres. Falten, realment falten professionals, però és veritat que hi ha hagut un increment de pressupost per la salut mental, i això és així a Catalunya, i ara ens trobem en una situació una mica paradògica, que és que tenim més programes i no tenim psiquiatres i psicòlegs per poder-los complir, diguéssim, aquests programes, no? De totes maneres, també és cert que s'està produint un petit canvi amb la salut mental a Catalunya, que és que anem més a una salut mental més comunitària. Això vol dir que incorporem més treballadors socials, educadors socials, infermeres també, i terapeutes ocupacionals, és a dir, per altres perfils professionals de la salut mental que no siguin exclusivament psiquiatres, metges, psiquiatres o psicòlegs. Vale? I aquest canvi l'estem començant també s'està començant a produir també aquí a Sabadell. Quina és la situació de l'àrea d'atenció psiquiàtrica del Taulí? Esteu saturats? Quina és la situació actual? Bueno, no. Nosaltres intentem treballar molt perquè no hi hagi una llista d'espera. De fet, en aquest moment la llista d'espera que tenim és de 30 dies per les visites ordinàries, que això està bé respecte a altres llocs de Catalunya. I a la sala d'hospitalització d'ingrés ja no tenim llista d'espera. Però també és veritat que això ho podem fer perquè tenim una comunitària potent, no?, que podem altar i fer visites a continuació per la salut mental comunitària. Però és un moment que s'ha incrementat la demanda arrel de la pandèmia. S'ha incrementat la demanda i això ens ha generat, doncs, estrès laboral, una miqueta d'estrès laboral també a nosaltres. Parlem de futur, senyora Pàmies, perquè es parla molt de la pandèmia que vindrà. Com podem prevenir el que està per venir i què han de fer les administracions per pal·liar-ho? A veure, en els nens i adolescents el que ha de venir és, esperem, que sigui una situació de normalitat, ¿vale?, i que per tant ells, diguéssim, s'adaptin segurament amb més flexibilitat que els adults una altra vegada a la situació de normalitat. Però és cert que haurem passat un temps en què hi ha hagut una restricció social i una limitació acadèmica. Val? Per tant, què passarà en aquests adolescents que no han viscut una adolescència del tot normal, no?, pel tema del confinament? O què passarà amb aquests nens, per exemple, els nens més petitons, que els primers 2 anys de la seva vida han estat amb una limitació social, ha estat només amb el pare o la mare, sense veure la gent les expressions facials per la mascareta i tal. I per tant, això
en el desenvolupament d'aquests nens pensem que pot tenir alguna incidència. De fet, estem fent estudis de seguiment, però no sabem ben bé què passarà, fins a quin punt això canviarà o no els patrons de desenvolupament d'aquests nens. També serà això, que he dit, que els nens i els adolescents tenen un cervell molt flexible i, per tant, és probable que s'adaptin una altra vegada a les situacions de normalitat, no? Però, bueno, això és una miqueta hipotètic, perquè no sabem ben bé què és el que passarà. Parlem una mica també de l'estigma, no? De la por dels joves a mostrar-se malament. Com ho esteu vosaltres percebint? Bueno, jo penso que els joves menys, Jo penso que hi ha més estigma dins la població adulta, que la població jove, respecte a la salut mental, Perquè de fet s'han fet campanyes i s'ha aproximat als joves, jo crec, bastant, no? La Marató de TV3, però aquí a Sabadell hem fet coses, el programa Salut i Escola, per exemple, que és un programa que arribem a tots els instituts, no?, de Sabadell, les infermeres de les àrees bàsiques, s'han intentat fer programes de prevenció i de desestigmatització. Val? Evidentment, encara hi ha més estigma per anar al psiquiatre que per anar a l'endocrino o per anar al digestòleg, Això és així. Però penso que hi ha un avanç important respecte a fa 10 o 15 anys o 20. Val? Tot i amb això, és cert que a vegades demanar ajuda costa més, I encara aquí, diguéssim, hem de fer un pas endavant. Ajuda molt, doncs, que les xarxes socials, els mitjans de comunicació, tal, gent important, no?, gent coneguda o influencers, no?, puguin explicar que tenen un problema de salut mental, no?, i això ha anat passant més últimament. Llavors, jo crec que és important, tant per una banda, que hi ha un problema de salut mental, puguin acudir al psicòleg i al psiquiatre, per una banda, però per altra banda, també explicar als joves que estar un dia trist o estar un dia amb problemes o tal, tampoc és una malaltia mental. És a dir, el malestar emocional existeix, tenim eines personals, amics, pares, tal, per resoldre'l, i si això no és suficient, per això estem els professionals. Val? És a dir, que jo penso que en els dos extrems hem de fer èmfasi. Doncs, senyora Pàmies, moltes gràcies per acompanyar-nos i un plaer. Moltes gràcies a vosaltres per parlar de la salut mental. Després d'aquesta entrevista de Joan Muñoz a Montserrat Pàmies, cap de Salut Mental Infantil i Juvenil del Parc Taulí, acabem aquest informatiu. Podeu continuar estant informats a les nostres xarxes socials. Mentrestant, que passeu un bon cap de setmana i fins dilluns. Adéu-siau.